El complex industrial de Repsol a Tarragona llença una campanya solidària sota el lema Tu euro és mi energia per recaptar fons per l'Associació Provincial de Paràlisi Cerebral La Muntanyeta. El projecte pretén mobilitzar el personal de Repsol i la resta de la societat de Tarragona perquè realitzin microdonacions d'1 euro al mes a través de la plataforma web Teaming. Així, qualsevol pot fer la seva aportació a Tu euro és mi energia a través de la pàgina web www.tueuromienergia.org. Doncs ja hem llançat la campanya Tu euro és mi energia. Això es tracta d'entrar a la web Teaming, registrar-vos i d'aquesta manera donar 1 euro al mes cap als projectes i les teràpies de la muntanyeta. Ara haureu de decidir, 1 euro és molt, 1 euro és poc, això ho decidiu vosaltres, però amb la recompensa que hi haurà per la vostra ànima 1 euro no és res. Els fons recaptats es destinaran a l'entitat tarragonina sense ànim de lucre que gestiona una escola d'educació especial, un centre ocupacional i una residència per persones amb paràlisi cerebral. Actualment l'associació dona assistència a més de 100 persones. La campanya pretén desenvolupar un projecte que ofereix teràpies tan eficaces com la hipoteràpia, que es basa en la interactuació amb el cavall i que, a més de millorar la capacitat motriu, també atorga grans avenços psíquics i sensorials. El complex industrial de Repsol, que des de sempre el complex industrial de Repsol ha estat fent acció social amb el nostre centre i que ara culmina amb un projecte que serà d'abast estatal, però que en aquest moment es fa el pilot aquí a Tarragona recolzant un projecte d'hipoteràpia amb el que amb 1 euro al mes es pot ajudar que aquestes teràpies es vagin desenvolupant de manera normal. Per la seva banda, el director del complex industrial, Josep Francesc Font, assegura que la proximitat d'aquests nois i veure la millora que experimenten en el seu dia a dia és una gran satisfacció per tots nosaltres. Per això, en aquesta ocasió, no volíem que fos una campanya de l'empresa, sinó del nostre personal. Seran ells els que permeten que això es converteixi en una realitat.